Bona tarda a totes i a tots. Culminem aquest col·loqui internacional amb aquesta taula rodona oberta que està plantejada justament amb una dinàmica diferent del que ha sigut el col·loqui fins ara, per tant, concebuda amb intervencions breus que busquen justament obrir el debat, el diàleg obert sobre aquest plantejament, sobre si és oportú o no és oportú plantejar o constituir una comissió de la veritat a Catalunya en relació a la guerra civil i la dictadura franquista. Torno a dir, la vocació és justament aquesta, obrir el debat públic, però fer-ho, hagués tingut igual de sentit de fer-ho com hem fet en altres ocasions amb el Memorial Democràtic, amb sessions individualitzades, però en aquest cas ho hem volgut fer conjuntament amb l'Institut Català Internacional per la Pau, justament després de conèixer tot el ventall de tots els mecanismes i instruments, sobretot després de la Segona Guerra Mundial, que han tingut lloc a diferents llocs del planeta per enfrontar guerres o dictadures i la seva transició cap a les democràcies. Seria molt llarg, diguem, aquí fer, i no és el meu paper, jo simplement presento una mica el que serà aquesta taula rodona i almenys per emmarcar-ho ja s'ha fet referència en diferents ocasions a l'informe del relator especial de Nacions Unides de Veritat, Justícia, Reparació i Garanties de no repetició. Disculpeu, aquesta taula rodona proposem de fer-la en aquest cas en català tenint en compte una mica els intervinents i l'objecte de la intervenció. En el cas que hi hagi alguna persona que necessiti traducció, sap que té la traducció simultània, en aquest cas a l'anglès. Deia, enllaçant amb el relator de Nacions Unides, que el propi relator en l'informe, almenys per posar el marc d'aquest inici de debat en el que hem proposat a les 4 persones que ens acompanyen, diu concretamente, el relator especial nota con preocupación que no se estableció nunca una política de Estado para la promoción de la verdad y que la Ley 52/2007, Ley de Memoria Histórica, no soluciona en absoluto este problema. I en un altre apartat, que és el que d'alguna manera jo crec que motiva una mica l'inici d'aquest marc, d'aquesta taula rodona, acaba dient el relator especial insta a las autoridades, ho diu en plural, a iniciar discusiones serias, és el que pretenem avui un cop més, para el establecimiento de un mecanismo o institución de carácter independiente pero oficial, cuyo objetivo consista en conseguir un entendimiento exhaustivo de las violaciones de los derechos humanos y del derecho humanitario que ocurrieron durante la guerra civil y el franquismo. Recalca que este mecanismo podría adoptar diferentes modalidades y formatos, y acaba dient, incluyendo la forma de una comisión de la verdad. Bé, crec que aquest és el marc excel·lent al que d'alguna forma s'afegeix i ens convida, entenc, en aquesta taula rodona, posant els drets humans com a centre. En última instància, i molt breument, almenys per fer referència, com destacava abans el professor Borja de Riquer, el relator especial destaca deficiències bàsiques en l'àmbit de justícia, de memòria i de veritat. En l'àmbit de la justícia ja s'ha destacat algunes de les iniciatives que en el marc de les competències limitades s'han fet des de Catalunya. En l'àmbit de la memòria s'ha estat, jo crec, molt detallat el que ha destacat aquesta tarda mateixa el professor Borja de Riquer. Vull simplement destacar, ni que sigui a títol d'actualitat o d'actuacions recents, per la seva rellevància institucional,
la celebració del dia, per primera vegada a l'estat espanyol, del Dia Nacional en memòria de les víctimes de la Guerra Civil i el franquisme, amb seu del Palau de la Generalitat i presidit pel president de la Generalitat de Catalunya, per tant, al màxim nivell institucional. I estem, en última instància, aquí, i amb això aniré acabant per presentar els intervinents, però simplement per posar el marc, en el marc de la veritat i, per tant, l'esclariment a la veritat. Destaquem i honorem les diferents iniciatives privades i públiques que s'han dut a terme en aquest marc, però si ens circumscrivim a Catalunya podem constatar que no ha existit i no existeix aquest mecanisme d'esclariment institucional independent i oficial que d'alguna manera reuneixi tots els esforços d'historiadors, de víctimes, d'associacions, d'entitats de víctimes que han fet un treball excel·lent i que en última instància han portat a les institucions allà on estaven. I per tant, constatant això, segurament a Catalunya això és especialment important en relació a la Guerra Civil, tenint en compte almenys dues circumstàncies. Una, l'apropiació de les víctimes que va fer la dictadura o el franquisme, la dictadura franquista, a los caídos por Dios y por España, en el que moltes persones no se senten reconegudes per aquest reconeixement oficial fet per la dictadura franquista, malgrat ser no víctimes del franquisme, per suposat, i també les víctimes represaliades o executades pels sollevats i represaliades pel franquisme, combatudes pel franquisme i oblidades pel franquisme. Per tant, hi ha moltes més, segurament moltes més miríades que podem tenir en compte, però a Catalunya específicament tindríem aquesta doble rellevància. Per tant, la importància o la rellevància del plantejament d'una determinació pública, en aquest cas d'assumir les ombres del passat, encara que, com diu el relator especial de Nacions Unides, aquesta assumpció resulti incòmoda per la societat, o resulti incòmoda fins i tot per les institucions. Per tant, aquí una mica el plantejament obert seria: és convenient o no és convenient establir un mecanisme independent i nacional a nivell de Catalunya que estableixi de forma sistemàtica fets, per tant, esclariment de fets de la Guerra Civil i el franquisme, si aquest mecanisme ha de servir de forma complementària a dignificar i reconèixer institucionalment a totes les víctimes produïdes a Catalunya, i si això ha de servir, en aquest cas, com un reconeixement i dignificació. Lògicament, no és l'objecte d'aquesta taula rodona ni decidir-ho, per suposat, ni tan sols definir quin hauria de ser hipotèticament aquest mandat, sinó simplement posem a sobre de la taula totes aquestes qüestions a la llum de tot el que hem escoltat en aquests 3 dies, i a partir d'aquí cadascú farà la seva aportació, que creiem que és plural, significativa, i que en aquest cas els demano un petit favor, que facin un exercici una mica d'imaginació en el sentit d'oblidar que aquí hi ha una taula presidencial i que vostès estan aquí. Imaginem-nos que això és una taula rodona, que és el que realment proposem. Estructuralment no és possible, però imaginem-nos que és així. L'única cosa que hem proposat en els intervinents és que d'alguna manera encetin aquest debat a partir de les seves aportacions, però lògicament això està pensat perquè intervinguin totes les persones presents en aquesta sala. Sense més, passo la paraula i agraeixo especialment a les 4 persones que m'acompanyen aquesta tarda, el senyor Josep Cruanyes, la senyora Magda Uranic, el senyor Josep Maria Soler i Sabater i la senyora Assumpció Malgosa, i que hagin en tot cas acceptat i entomat una mica aquest repte de debatre en públic aquesta qüestió que crec que és d'interès públic. Sense més,
passo la paraula amb el senyor Josep Cruanyes, que és advocat, que és president de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics i acaba de ser, em val a dir-ho, escollit president del Consell Assessor del Memorial Democràtic. Per tant, Pep, quan vulguis. Bé, bona tarda i gràcies, agraït al Memorial que se m'hagi convidat a expressar l'opinió sobre aquesta qüestió. Jo em centraré en l'àmbit del dret i ens hem de situar aquí en l'àmbit del dret internacional, un dret que té tota una sèrie de normatives sobre la protecció dels drets humans. I aquesta protecció ha estat desenvolupada per les diverses comissions de les Nacions Unides, tal com s'ha comentat, i s'ha anat desenvolupant aquests principis que la senyora Messuti en deia, aquell mantra de veritat, justícia i reparació. Perquè, com un deure que tenen els estats que surten de dictadures on s'han fet actes de vulneració de drets humans greus, de reparar. I un fet important és que aquesta reparació, aquest dret a la veritat, és un element important, o es considera un element important per consolidar el sentit i el sentit democràtic d'una societat, consolidar la democràcia en la societat. I per tant s'entén que és un element imprescindible des d'aquest punt de vista, que això va lligat amb el que en diem de les polítiques de no repetició, precisament perquè aquests fets no tornin a repetir i la societat, adopti les maneres democràtiques. Per tant, jo diré que penso que la creació d'aquesta comissió s'ha de fer, soc de l'opinió que s'ha de fer. El dret a la veritat, per tant, és un dret fonamental que es considera com un dels elements essencials de la reparació. L'obtenció d'aquesta veritat és un dels elements essencials de la reparació. Clar, ens hem de mirar les comissions de la veritat tenint en compte les diverses situacions dels països. Aquí ja s'ha debatut i hi ha diverses situacions. I a més, nosaltres tenim una circumstància especial que és el fet, com deia el professor Riquer, dels anys que han passat des de la fi de la dictadura fins a aquest moment. I això, evidentment, no ha de ser excusa per plantejar això. De tota manera, cal dir que això de vegades des de fora no s'entén i per això entenem una sentència que va haver-hi recentment del Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg en què es va denegar un emparament precisament dient que aquella persona havia passat molt temps, com si hagués fet una deixadesa, cosa que vol dir que el Tribunal dels Drets Humans no coneix ben bé la situació que ha passat en l'estat espanyol. Per tant, des d'aquest punt de vista, si veritat, justícia i reparació estableix que els estats tenen l'obligació, per una banda, d'actuació dels tribunals, de depurar les responsabilitats des d'un punt de vista penal. I després de la importància de creació d'unes comissions de reparació que són, ja ho han dit i s'ha de recordar, comissions, oficials, no són comissions de ciutadans, sinó que són comissions oficials amb facultats que li dona la llei de Constitució o la norma de Constitució, per la que aquestes comissions investiguen la veritat sobre els fets ocorreguts. O sigui que són com dos elements paral·lels. Nosaltres ens trobem en el temps passat que la intervenció dels tribunals queda reduïda, com ha comentat la senyora Messuti, pel fet dels anys que han passat i que, per tant, que els botxins s'han mort i que llavors el tribunal es veu obligat a arxivar aquella causa. Per tant, en el nostre cas, jo penso que es fa més imprescindible i necessari la comissió de la veritat. Jugarà, per aquest temps passat, un paper més important. Per què? Quina ha de ser la missió? Doncs investigar els delictes contra els drets humans, per les desaparicions, per les tortures i per les múltiples violacions dels drets humans, com és la llibertat d'expressió, de reunió, etc., que va comportar per la dictadura greus condemnes i que, per tant, això no deixen de ser també violacions. Veritat, aquesta comissió ha de fer veritat sobre els fets, investigació
i promoure la sanció dels culpables d'aquestes violacions. I un element importantíssim, que és garantir l'accés a tota la informació i la documentació que aclareixin aquests fets, que veiem, com ha parlat el professor Riquer, que en aquests moments en l'estat espanyol no s'està complint. I un principi bàsic important que és necessari en tot aquest entramat i que és una qüestió bàsica de dret internacional, que és el no contemplar la incompatibilitat de les lleis d'amnistia respecte a les polítiques de transició. Incompatibilitat vol dir que no poden ser, en aquest sentit, vàlides i aplicables sobre els delictes de violació dels drets humans. Quan, evidentment, no es tracta d'explicar, però la transició, en el moment en què es va fer de la manera que es va fer, però després es va aprovar una Constitució, que aquesta Constitució, des d'un punt de vista de dret, marca un principi i diu, en una disposició derogatòria, diu, queden derogades totes les lleis que s'oposin als principis dels drets d'aquesta Constitució, els drets marcats d'aquesta Constitució. I aquests drets són els principis que té la pròpia Constitució i el dret internacional. Per tant, de l'aplicació d'això ens portaria a no aplicar la llei d'amnistia sobre els delictes que es refereixen en concret, podia haver-n'hi que sí, però el que es refereixen en concret a la violació dels drets humans. Per tant, hem de tenir en compte que aquesta és una comissió no judicial i, per tant, paral·lela a la feina que ha de fer, en aquest sentit, la justícia. Una comissió que ha d'investigar aquests abusos de drets, que la seva tasca té, diguem, des d'aquest punt de vista, promou la memòria històrica, perquè posa el coneixement d'aquests fets que van fer, aclareix aquests fets, determina responsabilitats i aquestes responsabilitats tant siguin institucionals, tant socials com polítiques, que de vegades pot ser una suma des d'aquest punt de vista. I un fet molt important, que és la difusió pública, la necessària difusió pública de les conclusions d'aquestes investigacions i aquests fets. I una de les coses importants que també hem de tenir en compte, abans el professor Vergé de Riquer deia, bé, hem estat fent, diguem, la veritat històrica. I bé, podríem dir, des d'un punt de vista dels historiadors, els historiadors han de fer la seva feina. Però, des d'un punt de vista de dret, aquesta no és l'única qüestió. Aquesta no és l'única qüestió, perquè aquesta comissió de la veritat haurà d'utilitzar, diguem, podríem dir, totes les tècniques necessàries per investigar els fets, les conseqüències, els perjudicis, les causes, les responsabilitats, etc., utilitzant la història, evidentment, serà un element important, però també pot ser molt important la psicologia, pels efectes que es puguin produir, la medicina forense, que ens en parlaran, 50 disciplines, diverses disciplines, que conflueixen i que hauran d'estar en mans d'aquesta comissió precisament per poder fer aquesta investigació, per entendre'ns a fons. Per tant, podríem dir que no hi ha una oposició, o de vegades precisament una de les excuses de l'Estat ha estat de dir, bé, ja ha passat molt temps i que ho facin els historiadors. No, els historiadors fan la seva feina, jo també soc historiador, s'ha de fer la seva feina, però això no eximeix a l'Estat assumir les seves responsabilitats, perquè la comissió de la veritat és una responsabilitat d'Estat. Jo entenc que en el cas de Catalunya la Generalitat ha de fer una comissió pròpia per les responsabilitats que té. La Generalitat era el govern legítim de Catalunya amb àmplies competències en qüestions que refereixen als drets humans, com és l'ordre públic i justícia durant la República, va ser suprimida, però recordem que abans
ser aprovada la Constitució va ser restablerta. Per tant, hi ha un nexe de continuïtat i, per tant, segueix tenint competències en ordre públic, etc. I, per tant, des d'aquest punt de vista, en tots aquests àmbits, doncs té prou competències això. El que passa que és evident que la creació d'aquesta comissió ha de ser una comissió dotada, primer, de mitjans i dotada de totes les facultats com a organisme per dur a terme aquesta investigació, perquè tingui facultats d'accés a tota mena d'informació, perquè tingui facultats de citar a gent, perquè tingui facultats de fer totes les actuacions necessàries que li permetin dur a terme aquesta investigació, sense perjudici, evidentment, de la justícia. I algunes vegades aquesta investigació podrà donar lloc després també a escatir les responsabilitats penals que hi poguessin haver-hi, etc. Per tant, com he dit al començament i acabo perquè ja m'han dit que se m'acaba el temps, doncs jo penso que és absolutament necessària i especialment necessària per les circumstàncies en què s'ha produït la transició, en què s'ha produït aquest lapsus, aquest espai de silenci postconstitucional que el fa encara més necessària. Moltes gràcies, Josep. Doncs seguim amb continuïtat. Escoltarem a continuació la senyora Magda Uranic, que és advocada també, és vocal de la Junta de Govern de l'Institut Català Internacional per la Pau i membre del Consell de Participació del Memorial Democràtic i també coneixedora d'aquesta matèria i, per tant, també li agraïm molt especialment la seva presència avui i l'escoltem. Bé, bona tarda a tots i moltes gràcies per haver-me convidat, com molt bé deies. Jo soc membre de les dues institucions que ho han organitzat, de l'ICIP i del Memorial, i per tant és un honor. És un honor perquè crec que són moments importants per tractar aquestes qüestions. És veritat que han intentat durant molts anys això que tu deies, Pep, passés el temps, i que amb el temps passat, com la història l'han amagada, doncs ja no se'n parlaries d'aquestes qüestions. I no, estem aquí, gràcies a les institucions, però gràcies a la gent. Gràcies a la gent que va ser víctima. Els seus fills, però vull dir els seus nets i fins i tot els seus besnets. Això no s'ho pensaven. Perquè, clar, bé, es aniran morint tots. Per llei de vida, molta gent ja va morir. Llavors els fills, però els nets, però és que ara hi ha molta gent jove que són besnets que volen saber on està el seu besavi enterrat o que quedi clar que va ser injustament mort o injustament torturat. Aquí avui parlàvem molt de Nacions Unides, com és lògic, i del relator, jo crec que ha sigut molt important, tot això no vull repetir, perdoneu si repeteixo alguna cosa perquè no he pogut estar a totes les ponències, no he pogut estar a del professor Borja de Riquer, però tinc l'article que em va semblar un article alliçonador absolutament que va fer a La Vanguardia l'altre dia explicant-ho. Jo crec que pels que ho coneixem una mica va ser molt maco veure'l, però per la gent que no segurament. Per tant, gràcies per l'article que crec que va explicar la gent i sobretot en un diari de molta difusió i que determinats lectors sapiguéssim que això no s'ha acabat. I no s'ha acabat, jo no vull tampoc repetir el que hagi dit el Pep Cruanyes, perquè els dos som juristes, ens anem trepitjant els temes, ell té l'avantatge sobre mi que és historiador, jo soc periodista però ell és historiador i per tant aquest tema el coneix més. Per què parlava jo de Nacions Unides? Parlava de Nacions Unides perquè ja a 1946, molt poc temps després del naixement de Nacions Unides, que com tots sabeu va néixer després de la Guerra Mundial, ja Nacions Unides va fer una declaració, la setmana que ve farà 69 anys, el 12 de desembre, on es deia exactament que el sistema polític era pel seu origen, natura, estructura i comportament era un règim feixista organitzat i establert en bona part mercè l'ajut de l'Alemanya nazi del Hitler i de la Itàlia feixista de Mussolini. Això va ser una declaració de Nacions Unides del 12 de desembre de 1946. Per tant, ningú ens pot dir ni de Nacions Unides ni del camp internacional que no. Està clar i està reconegut i votat que era un règim feixista.
Per tant, com podem admetre que un règim que tenia l'ajuda dels nazis, del règim feixista italià, que tants anys després, o fins i tot els primers anys de la democràcia, no s'hagi fet una reparació, aquesta justícia reparadora que parlava el professor Borja de Riquer, amb les víctimes d'aquest règim? És que, clar, el que ha passat a aquest país no és corrent. A molts països que hi ha hagut dictadures, alguna cosa o altra s'ha fet. Jo, a la transició, evidentment, van fallar moltes coses. Jo no soc d'aquelles que digui que va ser horrorosa, transició espantosa, no, tampoc. Va tenir coses positives i coses negatives. El cert és que segurament no vam tenir més força, però el cert és que aquella llei d'amnistia que vam reclamar nosaltres, els antifranquistes, estaven convençuts que ens afavoriria i de fet va afavorir, perquè clar, els que sortien de la presó eren els nostres. Ells no hi eren a la presó, ells manaven, encara estaven dirigint les presons. I van sortir, i és veritat que després de la mort del dictador, l'any 76, ja es va dictar un indult primer. I vam seguir, no vam parar un any més demanant l'amnistia, perquè primer van sortir uns quants presos, els que tenien condemna fins a 3 anys, em sembla recordar, i després ja van sortir tots, i ben contents que estàvem. Això, mal a dir, qui digui llavors, jo ja ho vaig dir, ben poca gent va dir. Van sortir. Però llavors, després, i amb tot el que ha passat posteriorment, el cert és que la història ens deixa que ens diuen ara encara que els que estan amnistiats són ells, perquè els que van cometre delictes són ells, no nosaltres. Llavors, una cosa que en aquell moment vam veure com a positiu i que és cert que es van amnistiar els processos, jo mateixa vaig ser amnistiada del Tribunal d'Ordre Públic i quantitat dels que esteu aquí devien ser amnistiats, doncs ara serveix, no ara, ja fa molts anys, perquè com el Pep recordava, ara que no ens diguin que ha passat el temps, fa molts anys que s'hi vol estar, per dir no, és que allò ja es va acabar, va haver-hi una amnistia i ja es va acabar. I clar, això és un tema de justícia, evidentment, és un tema que cal reparar les víctimes. Quin dret pot ser un dret just si no es reparen a les víctimes? Les víctimes en el dret humanitari són fonamentals si no es reparen. I les víctimes que volen ara, jo ho deia al començar, i acabaria en seguida, abans no em passi l'altre, no per acabar el que jo crec més important. Mireu, això és important a qualsevol país del món, aquesta justícia reparadora. És important a nivell d'estat espanyol, perquè tots vam, quan érem els que eren petits els primers anys del franquisme, després de la guerra, a les cases sovint no se'n parlava. Jo recordo a l'avi que només deia no t'hi fiquis, i anys després jo pensava l'avi, clar, devia ser un fatxa. No, l'avi havia tingut que lluitar, però no t'ho deien perquè el terror era tan gran que tenien por que ens pogués passar el mateix que els havia passat amb ells. I llavors, ara, quan hem demanat jo la part jurídica per acabar, que és l'anul·lació de tots els processos, i diuen que no ho poden fer perquè això causaria inseguretat jurídica. A veure, més inseguretat jurídica que els processos militars que van fer, jo em vaig defensar molts, però l'última pena de mort, que per sort va ser l'última pena de mort executada, no el Salvador Puig Antic, sinó el Xiqui Basc, allà que veig els companys d'Euskadi, a veure, penseu que un Consell de Guerra sumaríssima, en ple any 75, era que venien a les 12 de la nit a casa, els militars en plan ridícul, en banda i tot això, i deien 4 hores per la defensa. I a les 4 de la matinada s'havia acabat el temps de defensa. Un Consell de Guerra el que no admetien cap prova de la defensa. I quan va sortir la sentència a les 5 del matí, 2 hores per fer al·legacions. I això era el Consell de Guerra, que no s'atreveixen a anul·lar per seguretat jurídica, diuen. Clar, és que arriba un moment... Ara jo no soc partidària que anul·lin un o que anul·lin l'altre. No, els han d'anul·lar tots, tots. I són reparacions que el Pep les ha anat dient un a un, jo també soc partidària d'aquesta comissió, i mai per venjança, ja no ens volem venjar, però sí que molta gent vol saber, perquè la gent no entén, perquè l'avi seu va tenir no sé quantes prebendes perquè va donar suport al règim franquista, i en canvi a l'avi de l'altre costat doncs el van matar, està en una fossa, el van torturar, o no va, si era advocat, com el cas de la meva família, ni poder-se col·legiar al col·legi d'advocats perquè tenia antecedents de rojo i separatista. I això jo crec que cal molt a qualsevol país del món, però en el nostre país potser fins i tot més que en altres, perquè fixeu-vos que a Catalunya la república era una democràcia. Són ells que es van aixecar contra un règim
un règim democràtic. Després va passar que van condenar a mort justament per sedició militar. Però jo vull recordar una cosa per acabar, que crec que tots... En aquell moment hi havia dos grans grups polítics a Catalunya, un que comandava Carrasco i Formiguera i l'altre que comandava Lluís Companys, d'alguna manera. I els dos van ser afusellats pel franquisme. Per tant, volem una reparació de tot això, volem una comissió i que no ens vinguin amb argumentacions jurídiques, perquè de jurídic això no en tenia res. I que Nacions Unides, que el relator ha tornat a dir, jo crec que ens anem d'alegrar del que ha dit i del que ja havia dit, alguna cosa s'ha de fer i que a més no deixarem que passi el temps, més temps. Ho volem fer i que no creguin que va passant. Ja sí, s'aniran morint totes les víctimes, però les víctimes són tots els que venen darrere i segurament a casa nostra les víctimes ha sigut també tot un poble que ens han amagat la història. Gràcies. Moltes gràcies, Magda. Bé, a continuació escoltarem, hem tingut dues visions, en aquest cas des de la perspectiva jurídica completa, completada amb d'altres disciplines. Ara passem a una visió des de la història amb el professor Josep Maria Soler i Sabater, catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre de la Junta de Govern del Memorial Democràtic. Josep Maria, quan vulguis. Molt bé, bona tarda a tothom. Abans que res dir que em felicito que es faci aquest congrés, és la necessitat de fer-ho i ja diré la resposta a la pregunta perquè després ja anar a passar directament a la història. Diu si cal o no una comissió de veritat a Catalunya dels crims del franquisme. Sí, absolutament. Una vegada contestat això, en Borja de Riquer, d'una forma molt ajustada, ha dit tota una sèrie de coses que em sembla important acabar d'alguna d'aquestes coses, precisar-les des de la història. A veure, la memòria és política. Seria el 2007 que es complia el 150, aniré més a poc, per si alguna d'aquestes traduccions s'ajusten bé, era el 150 aniversari del diari més antic de la península Ibèrica, que era el Faro de Vigo, el nostre, que el més antic el vam deixar perdre per la inutilitat dels càrrecs públics del seu moment, que era el diari de Barcelona, el Faro de Vigo. I el Faro de Vigo van convidar una sèrie de personalitats a fer unes conferències. A aquestes conferències hi va anar diversa gent. Amb un dels que van convidar com a historiadors va ser jo, perquè parlés d'un tema que no preocupava massa a Galícia, me'n vaig adonar després d'això, que era Los bombardeos en la guerra civil, un llibre que havíem publicat en Espanya amb el Joan Villarroya. Bé, la conferència normal, tot molt bé, i vam anar al sopar, aquests típics sopars o dinars, quan vas al nord que hi ha molt marisc, que hi ha moriles, que hi ha una quantitat important de menjar i que a poc, fins que de cop i volta amb el sopar hi havia les persones següents, com que ho he explicat altres vegades, ho explico per la conclusió que vull arribar. Hi havia la secretària del Rajoy, ella sempre em va parlar del Rajoy, és ara l'actual president del govern espanyol, que ara es diu Rajoy. Hi havia el segon del Beiràs, del partit galleguista, com es deia, no em recordo el nom del partit galleguista, del BNG, del Bloc Nacionalista Galego. Hi havia l'alcalde de Vigo, Faro de Vigo, hi havia l'alcalde de Vigo, algun altre càrrec de l'Ajuntament, no sé qui era. Hi havia el rector de la Universitat de Santiago, hi havia el director del Faro de Vigo, potser alguna persona més, 10 o 12 persones, i jo. Amb aquesta estona sopant i moriles, de cop i volta me n'adono del següent, que l'únic que havia perdut la guerra civil era jo. Tots ells, sense excepció, els seus pares havien estat al sector franquista quan la guerra civil, perquè tothom sap que l'inici de la guerra civil a Galícia havia guanyat la revolta militar. I els seus pares havien estat soldats, oficials o gent lligada a la camaraderia que es produeix quan la gent està amb armes. Això els que hem sigut soldats a la mili sabem que es produeix una camaraderia entre soldats que no ha de ser una guerra. I jo els hi vaig dir això. I vaig dir, o sea que de aquí el único que he perdido la guerra soy yo.
porque mi padre que fue de la Quinta del Biberón, etcètera, no? Aquestes coses. Clar, es va produir una situació molt curiosa, no? Tots em van reconèixer que aquest tema no els hi agradava de parlar. Hi havia majoritàriament era gent d'esquerres, situem ja, gent d'esquerres i progressistes. Un parell d'anys abans, seguint amb això, i amb això en Borja de Riu ho ha dit molt bé, hi va haver un intent, quan van guanyar les eleccions, els socialistes. Aquest intent el va impulsar Julio Aróstegui, un historiador amb el qual volia crear una entitat que es deia SEGEF, Societat d'Estudis de la Guerra Civil i del Franquisme. I aleshores, amb aquesta societat, a mi em va nomenar vicepresident perquè havia estudiat, en fi, els primers estudis que existien en aquell període sobre la repressió franquista. El bo del cas és que va ser una presa de pèl absoluta, perquè ens van remenar i passar temps i reunions, etc., i al final no es va arribar a cap acord. Per quina raó? Primera conclusió, perquè les persones que venien i que eren autoritat en aquell moment, que podien fer memòria, lògicament això no ho hagués fet UCD, que venia del franquisme, la memòria és política, no oblidem això, doncs no tenien cap interès en què se sapigués el que va passar durant el període del franquisme, de la Guerra Civil o del franquisme. El govern del PSOE, el primer, perquè com tothom sap, en aquell moment no van avalar res de política de memòria. Jo particularment li havia dit al Baltasar Garzón que perquè no estudiava els fets que estava estudiant a l'Argentina, perquè no els estudiava a Catalunya. I la seva resposta davant de Julio Aróstegui meva va ser: esto es muy complejo. Temps després ho va fer, les raons no ho sé, però com podia tirar endavant en aquell moment l'estudi de la memòria una persona que havia mirat a l'altra banda quan dos fets gravíssims, els assassinats del GAL, amb el qual el govern del PSOE estava implicat, absolutament, i quan amb les Olimpiades del 92 amb les tortures, he tingut alumnes, el jutge Garzón va mirar a l'altra banda. Lògicament aquestes persones no tindrien cap interès per la memòria històrica, primer punt. O sigui, de totes s'ha de fer. Segona característica, tot això s'ha de fer a partir de la història, absolutament a partir de la història, totalment. És a dir, s'ha de treballar amb documents, amb arxius, amb aportacions, amb memòries, amb conservació i catalogació de l'ampli fons documental que hi ha dispers per tot arreu. És una forma de que no es pugui estudiar. Vols estudiar algun tema del període franquista, no saps on anar. Vols estudiar algun tema de la Guerra Civil, no saps on anar. Vols estudiar un tema de la transició, no saps on anar. Els arxius estan a 12.000 llocs diferents. Busques documentació d'aquest període, resposta, no està catalogado. Després, amb anys després que has fet milers de quilòmetres buscant aquesta documentació, t'ho posen a la xarxa. Els que treballem a la xarxa perquè no ens deixen veure els documents o no podem anar a veure documents, cada vegada has de canviar la graduació de les ulleres. És impossible, és molt costós. Ho farem, però vull dir tot això. Després una altra raó, en fi, acabant aquests 3 o 4 minuts que em queden, testimonis, però testimonis fefaents, no anem agafant coses de testimonis amb els quals després no és veritat. Hi ha gent que explica sopes de duro, històries de niños, que no són veritat. I no hi ha res pitjor que agafar una persona que es construeix un passat que no existeix. Recordem el passat fals del Tierno Galván. Tot era mentida. Vam tenir la sort que l'historiador que li havia fet la gran biografia, com que li fallava unes dades, ho va revisar i va veure que tot era mentida. El gran alcalde de la història de Madrid era mentida. Les grans oposicions en col·laboració amb els nazis, fent elogis amb el nazisme. Al tanto, testimonis fefaents, de tot i per tot, i documentació que n'hi ha molta, moltíssima, és qüestió de treballar-ho. I després, també ho ha dit molt bé el Borja Riquer, en temps concret, testimoni de la veritat dels anys 30 i 40 no en trobarem cap.
perquè si en trobem cap, mínim han de tenir, que tinguin 2 dits de seny, mínim han de tenir 90 anys. Home, ja n'hi ha de 90 anys, clar que n'hi ha. Testimonis fefaents i contrastats. On trobarem els testimonis fefaents i contrastats en un poble de 600 habitants? En un a Barcelona, sobre un cas amb el qual han dit diverses persones. Això és molt... Ho hem de trobar. Ara, segur que a mesura que ens anem apropant amb el període històric ho trobarem, indiscutiblement. Hem de rascar tot això, no? Sigui com sigui, l'última característica que vull dir, no? I a més, incloure tothom, perquè tothom, si ha sigut víctima, té dret a la memòria. Tothom. Pensi com pensi, vingui d'on vingui, cregui el que cregui, si lògicament ha lluitat per la llibertat i la democràcia. Gràcies. Moltes gràcies, Josep Maria. I seguim avançant a la taula amb l'última intervenció, en la que també agraeixo la seva presència, la senyora Assumpció Malgosa, en aquest cas des de la perspectiva de l'antropologia forense, és catedràtica d'antropologia forense de la Universitat Autònoma de Barcelona i d'aquesta forma es completa la visió de la taula abans d'obrir les visions de la taula rodona extesa. Senyora Assumpció, quan vulgui. Gràcies. Bé, en primer lloc voldria felicitar l'organització d'aquest col·loqui, perquè tot i que no he pogut seguir-lo amb l'atenció que m'hagués agradat, he vist que hi ha coses, s'han tractat temes molt interessants i em sembla que han donat una perspectiva molt àmplia de la situació i en el moment en el que ens trobem. D'altra banda, us voldria agrair també l'oportunitat que m'heu donat de participar en aquesta taula amb aquests companys i amb un tema realment molt important, si fa falta una comissió de la veritat a Catalunya. Fa poc vaig llegir, era un diari, em sembla, argentí, que deia que la primera víctima de la guerra és la veritat. I penso que sí, que té molta raó. Des del primer moment, en aquests escenaris de guerra, creixen els enganys, els prejudicis i s'arriba a l'exclusió i a l'odi. El principal és poder establir què és el que va passar, quina veritat hi va haver-hi. I penso que en els casos de la guerra civil això encara és més important, establir la veritat sobre els horrors comesos durant el conflicte. Una comissió de la veritat és un procés social i polític que crec que s'hauria de posar en marxa. És important, no? Tot i així, aquestes comissions no ho tenen fàcil, s'ha anat veient també aquests dies, ja que acostumen a tenir tot tipus de reticències. Tot i així penso que l'única opció que tenim de futur és això, conèixer la veritat, saber què és el que va passar, com va passar, quins van ser els actors, quins van ser les víctimes. I per fer això cal refer els fets, cal reconstruir allò que va passar, com si fos un puzzle, anar refent tots els diferents episodis. I el que és més important i que també ja s'ha anat ressaltant aquí és que això s'ha de fer d'una forma molt rigorosa. Una forma tan rigorosa que ningú en cap moment pugui exhibir cap dubte, cap prejudici en contra, que això sigui clar per tothom. I això només s'assoleix si la comissió és, com s'ha dit, independent, que escolta tothom i també tècnica. I en aquest sentit és una mica el paper que jo us volia comentar aquí. D'altra banda, atès aquest caràcter social i polític que tenen les comissions de la veritat, és la societat la que ha de decidir si les ha de fer, com les ha de fer, quan les ha de fer i qui hi posarà al davant.
I penso que en aquest sentit tant polítics com especialistes en dret, sociòlegs, historiadors, poden aportar una visió, un punt de vista molt professional en aquest debat. Clar, l'antropologia física i forense, en aquest context, el que pot fer és ajudar a explicar els fets. Per tant, des de la meva vessant professional, no porto dades sobre la pròpia comissió, ni si s'ha de fer, ni com, ni quan, tot i que ja he dit el meu sentit, no? Però sí que poden aportar dades científiques, fornir de continguts tot el debat, demostrar fets i, finalment, aportar aquestes proves fefaents també que ens comentava ara el Josep Maria, d'aquelles atrocitats, de les desaparicions forçades i de les morts. Per tant, aquest aspecte de prova. A Catalunya hi han documentades unes 345 fosses i si mirem el mapa de fosses d'Espanya el veurem completament esquitxat d'aquestes fosses, amb una gran profusió, el que demostra l'error de la guerra i també de la repressió. Per això la recerca i la localització de les fosses de la guerra, obrir-les, recuperar les despulles, estudiar-les i identificar-les, és una tasca necessària. En primer lloc, per donar resposta als familiars. És una mica aquesta reparació que s'anava parlant ara, no? Però també s'ha d'establir la naturalesa de les morts i les circumstàncies en les que es van donar, per a poder fornir de proves també a l'eventual comissió que es faci i per explicar com es van produir els fets. Hem dit que s'ha de saber la veritat, hem dit que s'ha de poder explicar a tothom, que tothom coneixi què és el que va passar, perquè és, com us deia, l'única opció, crec, que hi ha de futur. La feina feta fins ara és encara insuficient. L'altre dia, en el simposi que va haver-hi d'arqueologia de la Guerra Civil a les Terres de l'Ebre, es parlava que segurament no s'arribarà ni a recuperar un 10% dels desapareguts i que es troben en fosses actualment. Bé, malauradament no es tracta de tasques fàcils ni tampoc ràpides. Ja han passat molts anys, molts testimonis han desaparegut, la memòria dels que queden a vegades és feble, i els paisatges han canviat, els terrenys, els territoris s'han transformat, moltes fosses han desaparegut, altres senzillament no es troben, però això no vol dir que no es pugui fer. Tampoc recuperar les restes és sempre tècnicament possible. Pensem, per exemple, en persones que estan enterrades en fosses, en cementiris, o bé localitzacions inconcretes, com en el cas de la batalla de l'Ebre. Les identificacions, d'altra banda, sovint són impossibles per manca de dades de contrast, ja sigui perquè no coneixem els seus familiars o ja sigui perquè no podem obtenir suficient informació, ja sigui física, ja sigui genètica, per poder fer la identificació pròpiament. Però malgrat aquestes dificultats, aquestes tasques s'han de fer, les podem fer i les sabem fer. Abans deia que les comissions de la veritat han de ser independents, tècniques, perquè ningú hi pugui posar-hi mai cap pega ni excusa. Doncs a Catalunya i a Espanya hi ha professionals qualificats per a fer-ho i, per tant, per aportar aquestes dades científiques que deia que són necessàries per a dictaminar el que va passar i qui en van ser les víctimes. Cal fer-ho amb professionalitat, amb rigorositat científica, amb cadenes de custòdia, amb totes aquelles garanties necessàries perquè les dades generades puguin ser reconegudes, perquè puguin ser realment utilitzades.
Pel que fa a la identificació de les persones i les causes i circumstàncies de la seva mort per ser utilitzat com a prova, és cert que les comissions de la veritat no poden tenir per la seva pròpia naturalesa efectes judicials i del que es tracta és d'establir una veritat sense més ambicions. Però, tal com ens deia el primer dia la senyora Maria Clara Galvis en la conferència inaugural, les comissions de la veritat són només una de les potes d'una taula que té altres suports com són la justícia i la reparació. Així doncs, la comissió no reemplaça la justícia, sinó que aquesta farà un altre camí. En fi, crec que és important que es pugui treballar amb aportar totes aquestes dades perquè realment es treballi amb aquest aprofundiment de la veritat. Pel que fa a les proves, com deia, aniran per altra via i podran ser utilitzades en un altre sentit per la justícia, però les proves són allà i podrien ser utilitzades per les instàncies pertinents. Per això, i aquí acabo, sigui el que sigui el que decidim fer en la nostra societat, doncs cal que no sigui ni per ignorància ni per desídia, sinó amb ple coneixement del que va succeir, de les seves raons i dels seus autors. Gràcies. Bé, moltes gràcies per les 4 visions complementàries i moltes gràcies també pel respecte escrupolós del temps que ens havíem donat. Per suposat que podreu intervenir a continuació, però obrim ja en aquesta taula rodona imaginària la participació de tots vostès perquè puguin fer les aportacions que creguin oportunes. Tenim, com sempre, el micròfon. Per tant, hi ha algunes paraules, anem demanant. Perfecte. Hola. Rosana. A ver, yo tengo alguna leve discrepancia con Pep Cruañas en relación a la cuestión conceptual, ¿no? Desde el punto de vista, evidentemente una comisión tiene un componente reparador, pero yo no la plantearía desde la reparación, la plantearía desde el derecho a la verdad y el derecho a la memoria, porque si no se corre el riesgo de que si la interpretamos como simplemente como un elemento de reparación y no como un derecho autónomo a saber, pueda tener un efecto negativo en el sentido de que a las víctimas se les dé ya por reparadas. Que a las víctimas se les dé ya por reparadas, cuando hay otras cuestiones que tienen que ser resueltas, como por ejemplo la devolución de restos, apertura de fosas, devolución de restos, anulación de juicios, etcétera, etcétera, etcétera. Creo que tendría que ser conceptualmente planteada desde el derecho a la verdad y el derecho a la memoria, más que desde, aunque tenga un efecto reparador, más que desde la perspectiva del derecho a la reparación. Y creo que es interesante lo que se planteaba del tema de la apertura de fosas, pero claro, ¿cuál sería la conexión? El gobierno catalán pretende abrir una oficina, un órgano que se encargue de llevar a cabo las exhumaciones, porque ese es un trabajo ingente para la comisión. Y además tendría que ir, os diría, o de forma previa o de forma paralela. La comisión no puede ocuparse de ese tema, porque ya puede tener dificultades teniendo en cuenta el plazo temporal, 40 años pueden ser muchos, y el número de víctimas, que no tiene parangón con las comisiones de la verdad, lo que ha tenido que investigar las comisiones de la verdad en otros estados. Entonces, habrá una apertura de fosas, será un proceso completo, digamos, dando en varios frentes, será un proceso solamente centrado en la investigación histórica. Son las preguntas que me surgen así a efectos prácticos, digamos. Primero de todo, pido disculpas por si de las intervenciones me he perdido, por mi escaso dominio del catalán, me he perdido algún matiz. Me disculpan los intervinientes. Cada vez que se pone en marcha una iniciativa tendente a satisfacer los derechos de las víctimas de vulneraciones de derechos humanos, se genera una expectativa en este colectivo, en las personas afectadas.
y es una expectativa de difícil control en muchas ocasiones. Y esta dificultad en el control es la que nos puede conducir a la frustración en el caso de que el objetivo no se alcance o sea más modesto de lo que inicialmente hayamos podido difundir. Por eso, cuando se plantea una iniciativa como la de la posible creación de una comisión de la verdad, se está alentando las expectativas de las víctimas y iniciamos ya, desde ese mismo momento, el riesgo de una posible frustración. Esto nos debe conducir a ser conscientes de las limitaciones que puede tener una iniciativa de estas características y conviene ponerlas encima de la mesa desde el primer momento. Yo voy a citar solamente 3. La primera, la dificultad de conexión. Creo que ha hecho mención a ella la antropóloga, pero no me he perdido. Es la dificultad, por no decir imposibilidad, cuando es una comisión de la verdad de ámbito no estatal o no coincidente con el de la legislación judicial penal, la dificultad que tiene la repercusión de las investigaciones que desarrolla esa Comisión de la Verdad en el ámbito judicial. Es decir, mientras tengamos la legislación penal que tenemos y sea la vigente, el trabajo de una Comisión de la Verdad no va a tener repercusión penal. Habrá un conocimiento de lo sucedido, pero no un castigo de los culpables. En segundo lugar, si se hace desde el no acuerdo con los titulares de los registros y de los archivos que pueden aportar documentación al trabajo de esta comisión, va a haber una dificultad objetiva en el trabajo de la propia comisión y eso va a limitar también la posibilidad de conseguir objetivos deseables. Y en tercer lugar, la importancia de que la comisión realice su trabajo desde la mayor legitimidad social, para que no sea percibida por el conjunto de la sociedad como una iniciativa sesgada políticamente o que pueda ser criticada desde un ámbito político, incluso aunque lo sea de manera injusta esta crítica. Pero dejar la puerta abierta a una deslegitimación social del trabajo de la comisión es un riesgo para el propio trabajo de la comisión. Dicho esto, no quiere decir eso, que no haya posibilidades de avanzar en el ámbito de una comisión de la verdad en un territorio como puede ser Cataluña. En ese sentido, y sin proponerlo, sin pretender que sea un modelo, dejo constancia de iniciativas que, salvando todas las distancias del mundo, se están llevando a cabo en Euskadi y que tienen que ver con todo esto. En Euskadi se aprobó por parte del gobierno socialista, el gobierno anterior al actual, pero con continuidad de se aprobó un decreto de reconocimiento y reparación de víctimas de abusos policiales para el periodo comprendido entre 1960 y 1978. Y eso posibilitó el que varias decenas, no centenares de personas que se consideraban víctimas de esos abusos policiales hayan podido hacer una solicitud ante una instancia oficial para que su caso sea estudiado, para que se abra un expediente, para que hayan sido entrevistados por una comisión de valoración que se creó en ese decreto, para que hayan obtenido un dictamen en el cual se recogen una serie de hechos que esa comisión ha entendido que son verídicos, que son ciertos, y a consecuencia de ese dictamen se ha emitido una orden del gobierno vasco reconociendo a esas víctimas y reparándolas económicamente. En ese sentido, aprovecho para decir que obviamente no se puede plantear una comisión de la verdad desde una conceptualización del derecho a la reparación, pero que tiene un efecto de reparación sobre las víctimas es incuestionable. El mero hecho de que a una persona que ha sufrido una violación de derecho humano hace 30, 35 años, le ofrezcan la posibilidad de tener una entrevista con una comisión de valoración donde pueda relatar su testimonio de lo sucedido, a nosotros, y yo he sido protagonista porque he formado parte de esa comisión de valoración, hemos comprobado cómo todas las víctimas que han venido a prestar su testimonio han salido profunda e íntimamente satisfechas y reparadas parcialmente, obviamente. Desde esa perspectiva, el haber sido escuchados les ha permitido tener una pequeña reparación que hasta ahora en ese momento pues no habían tenido.
Hola, bona tarda. Jo voldria, des de la perspectiva de les famílies, dels familiars, discrepar amb el senyor Soler Sabater, en el sentit, discrepar i en certa manera dolguda. Dolguda en el sentit que estem d'una manera general, genèrica, plantejant una comissió de la veritat i vostè ja hi posa tots els inconvenients abans de començar-la i abans de decidir si això es faria, no? I em dol, i no sé a qui es refereix quan vostè diu que aquesta comissió ha d'escoltar a tots els que han lluitat per la democràcia i les llibertats, i quan fa l'èmfasi en tots, no sé a qui es refereix quan vol dir aquests tots, i després aquí exactament fa l'èmfasis, i després també quan vostè que la gent ja són molt grans, que ja no tenen memòria, que ja la seva memòria pot estar distorsionada, discrepo totalment amb vostè. Hi haurà molta gent de la poca que queda que sí que potser tenen problemes de memòria, però d'aquest període de la història, de la nostra història, li puc ben jurar que la tenen, però si no tenen algun problema, la tenen claríssima. No sabran el que han menjat ahir, però el que van passar quan tenien 10 anys, li asseguro jo que la meva mare, que en té 87, li podria explicar perfectíssimament el que va passar en aquest període amb el seu pare. Per tant, vull dir, discrepo en aquest sentit amb vostè. Doncs jo estic d'acord amb vostè, no sé en què discrepem. No ho sé, jo no sé en què discrepem. No l'he entès, doncs quan ha explicat, disculpi'm, no l'he entès, però quan vostè diu, sobretot, i gent que inventa històries, jo no sé qui s'ha inventat, que Erno Galván se la va inventar, no ho sé si se la va inventar. He posat un exemple que em sembla que l'ha sentit, no? Vull dir, em sembla perfecte que aquest senyor, o no que se la inventés, però que jo soc familiar, que vostè em digui que nosaltres ens inventem històries, des d'un historiador em sap greu. I em dol, i que consti que el seu llibre va ser la meva bíblia molts anys de capçalera per trobar a les famílies dels afusellats a Tarragona, però en aquest sentit m'ha dolgut. Però ja li dic que no sé en què discrepo, és que no ho sé. No, l'hauré entès malament. Elisenda i després Josep. Hola, jo una mica... Se'm sent? Sí, no? Jo sí que crec que el tema de forense i de la Comissió de la Veritat no sé fins a quin punt haurien d'anar junts, tot i que em semblen els dos indispensables. Més que res perquè aquest matí també quan parlàvem de les comissions de la veritat, aquest perill de voler, de tenir aquestes altres expectatives, de tenir un mandat tan ampli, pel que jo he pogut estudiar modestament la part de les comissions de la veritat, només sé d'alguna, que és la del Perú, que sí que va dur a terme 3 exhumacions al Perú. I tot i que puguin semblar poques, és a dir, va dur a terme 3 i d'això li va permetre fer unes recomanacions de quin hauria de ser el procediment amb els familiars i tot això. És a dir, que potser la comissió no crec que jo li haguéssim d'incloure una part d'exhumacions, tot i que em sembla indispensable que això es faci en marxa, que tingui una iniciativa, i no sé fins a quin punt en aquest sentit es podria fer com en altres països, sobretot a Amèrica Llatina, que tenen aquests equips d'antropòlegs, o que podríem tenir una cooperació internacional. Hi ha una comissió als Balcans que busca desapareguts que ajuda a altres països, i no sé fins a quin punt ens aniria bé tenir un suport internacional, perquè evidentment el suport diguéssim nacional o del govern no el tenim, almenys a nivell estatal, si ens podria anar bé aquesta cooperació internacional per donar aquest suport en la part d'exhumacions, que em sembla també rellevant. I jo això només volia dir això, que jo crec que s'haurien de separar o no s'hauria d'incloure el mandat, o en tot cas fer 2 o 3 exhumacions com a representatiu del que hi ha. Gràcies. Jo, aviam, a mi tampoc se m'ha entès, em refereixo a la persona que parlava allà. Jo, aviam, he parlat molt amb un temps molt limitat i m'he limitat a parlar, diguem, d'un punt concret que és la Comissió de la Veritat. Però amb aquesta Comissió de la Veritat no pressuposava, diguem, reconec, evidentment, no reconec, és un fet, el dret a la veritat, diguem, de les persones individuals i que, evidentment, hi ha un efecte
i que té aquestes mateixes comissions, com ha explicat ara la intervenció del País Basc que hem dit per aquí, tenen uns efectes reparadors, perquè també és una de les finalitats, o sigui, d'aquesta reparació. Però vull dir que no ho excloïa ni confonia una cosa amb l'altra. El que m'he intentat centrar és precisament en això. Hi ha una de les qüestions que s'ha dit, ha de ser independent, però hem de tenir en qüestió que si parlem de Comissió de la Veritat, ha de ser una entitat reconeguda per les autoritats públiques, entre altres coses perquè tingui les facultats de poder actuar i de dur a terme les investigacions en tots els àmbits. I, evidentment, ha de ser una comissió interdisciplinar, com deia, evidentment la història hi té un paper fonamental, però també hi han de jugar, diguem, les diferents disciplines que poden completar l'estudi de les circumstàncies, les realitats i arribar amb aquestes conclusions. Els efectes penals, clar, diem, és que, bé, quan diem no tindrà efectes penals, clar, aquí estem en una qüestió jurídica que és una contradicció que estem aquí a l'estat espanyol, perquè jo sempre recordo, quan em trobo en situacions així, que les Corts catalanes al segle XV van aprovar una Constitució que es deia la Constitució de l'Observança, que més o menys deia que les lleis, si estan fetes, han de ser complertes i han de ser complertes pels funcionaris públics, d'alguna manera, no? Bé, sembla que és una obvietat, això. Doncs el que no s'entén és que l'estat espanyol incompleixi els tractats internacionals, simplement. O sigui, amb aplicació de les lleis de l'estat espanyol i amb aplicació dels tractats internacionals, com li recorda les Nacions Unides, des d'aquest punt de vista, hauria de tenir aquestes investigacions, en els casos que correspongués, efectes penals. No té per què no tenir-ho. O sigui, això és una anormalitat basada en motius polítics, etc., però que no té cap justificació si estem parlant d'un estat de dret, des d'aquest punt de vista. I llavors, una altra cosa, de tota manera, seria veure, perquè aquesta comissió tingués tota la legitimitat, de quina manera s'escull, però necessàriament ha de tenir unes facultats d'institució oficial perquè pugui exercir-les. Però una altra cosa és de quina manera s'escull perquè no tingui, d'entrada, no sigui mal vista o s'entengui per algú que pugui ser parcial, etc. Evidentment, ha de ser feta de tal manera triar un sistema que pugui ser escollida i amb això hi ha exemples en el món. Sisplau, Ferriol. Sí, moltes gràcies a tots per la intervenció. Jo només volia dir que si mirem els diferents exemples de comissions que hi ha, podem ser més restrictius o menys a l'hora de decidir què és una i per tant podem, diguem-ne, el límit ens el fixem nosaltres. Podríem que n'hi ha des de 30, si tu mires d'una manera, fins al centenar, no? Llavors, quan ara es parlava de fins on es pot arribar, jo crec que aquí la clau ja hi començava a entrar ara en Cruanyes, començava a dir, bueno, és un tema de disseny, hem de vigilar molt com dissenyem, quin és el mandat que té per no generar falses expectatives, i estic molt d'acord amb el que deia el company Basc, generar unes expectatives molt realistes justament per no generar més frustració a unes víctimes que ja no en poden rebre més, diguem-ne, no? I només volia fer un petit apunt, i que és quan es parla de la creació d'una comissió de la veritat, de manera molt modesta, hi ha una prèvia que es va fer el 2003, una demanda presentada al Parlament de Catalunya, el president Rigol, que vam ser 2 o 3 persones que veníem de Sud-àfrica i no teníem gaire peu aquí, diguem-ne, però per explicar-li la iniciativa, fer una proposta en aquest sentit. Després es va derivar també amb el president Banac i ja veuen que la idea que teníem inicialment era que això es fes amb una iniciativa presidencial. Hi ha moltes maneres d'iniciar-ho. En aquell moment probablement ens semblava el més adequat, érem molt joves, diguem-ne, ara ja en sabem més, i en canvi hi ha una cosa de la que em fa molta il·lusió veure, que és que ara hi ha un memorial democràtic, ara hi ha un ICIP, i per tant hi ha professionals a darrere
que no només des del món de la història, sinó des de moltes diferents disciplines, segur que seran capaços de fer un mandat amb uns procediments operatius com Déu mana perquè això pugui endavant i molt. Gràcies. Aquí darrere, sisplau. Hola, buenas tardes. A raíz de lo que ha dicho Montse, me parece que ponía el acento en un tema básico, central, nodal, el tema del poder. ¿Quién decide qué? ¿Quién decide si una voz es creíble o no es creíble? ¿Quién decide lo que hemos de saber o lo que ya sabemos de hace mucho tiempo algunos? ¿Quién decide quién ha de saber qué y cuándo y cómo? Es decir, por ejemplo, con el ejemplo que daba el señor Solé sobre Garzón, que hablaba de que tanto tiempo había mirado para otros lados. ¿Qué instituciones en este país han mirado para otros lados durante 40 años? Porque estamos donde estamos. Y ha habido muchas instituciones como la Generalitat o los ayuntamientos, etcétera, que han estado mucho tiempo gestionando una impunidad. Una preocupación de las víctimas, entre los que también me puedo contar, porque habrá que ver quiénes son las víctimas, podría decir eso, que decir, oiga, hacer una comisión de la verdad donde no va a haber relación con la justicia, lo que vamos a instituir será una sociedad donde campe la impunidad, ¿verdad? Será cosa de ver si eso es lo que queremos, porque hasta puede resultar en un refuerzo de la impunidad y de los victimarios. Porque, a ver, en eso de que quiénes somos víctimas, pues seguramente somos todos, somos el país, porque son en esas relaciones sociales basadas en la impunidad en las que nos hemos humanizado, es decir, en las que nos hemos devenido una determinada forma de ser humanos. Entonces, pues a lo mejor se trata de algo mucho más complejo. Cuando hablamos de todo esto, a mí también me da miedo que cuando se habla de que tiene que ser una cuestión técnica. Desde luego han de haber muchos elementos que sean absolutamente técnicos. Pero a la hora de construir versiones de la realidad también hay muchas técnicas, y con esas técnicas lo que más se ha construido ha sido mentiras. Es un entramado muy complejo el de la verdad y la mentira, pero es indesligable, entiendo, de unas redes de poder, es decir, que es una cuestión también política. Porque efectivamente del pasado al futuro habremos de ver qué pasado está tan pasado. Y si, digamos, en esa comisión de la verdad, pues se dirá, oiga, aquellas instituciones, entidades, empresas que agarraron una posición de ventaja que todavía hoy pervive, ¿qué va a pasar con eso? ¿Se van a nombrar? ¿Será no? Es decir, que el pasado no es tan pasado, y el pasado y el presente pues tiene bastante del pasado y del futuro que queremos proyectar. Y que en todo eso, desde luego, tiene que estar muy claro, muy legitimado, y a ver qué tipo de promesas o de promesas explícitas e implícitas se ponen sobre la mesa para evitar frustraciones no solo de las víctimas, sino a lo mejor de todo el país y del país que queremos, o los países que queremos construir. Gracias. Vale. Pues bueno, yo enlazo con lo que ha dicho él ahora. Creo que, bueno, no lo repito, pero bueno, creo que ha sido así un poco inadecuado pues mencionar, por ejemplo, a Garzón y tal, y no hacerlo pues con todas las instituciones de este país. Quiero decir de Cataluña y quiero decir también de España, ¿no? Que han mirado durante muchísimos años para otro lado. Ya llevamos como 70 años. Creo que, no sé si ha sido el malentendido, ¿no? Porque en una comisión de la verdad, si se crea y con los estatutos que se cree, se tiene que escuchar a la gente, ¿no? O sea, se tiene que oír la subjetividad de las personas, y de esta subjetividad de cada una de las personas que pasen por allí saldrá algo colectivo. Entonces, el aunar esta subjetividad de las personas y lo colectivo siempre va a provocar decepción, es algo que no se puede controlar, porque la Comisión de la Verdad, y yo he oído durante todos estos 2 días la prevención de todas las personas que han hablado, ¿no? De, ay, no se pueden poner tantas expectativas, todas, el tribunal tal,
Creo que todas las personas que han hablado han empezado diciendo no se puede tener tantas expectativas, pero ¿cómo que no? Entonces, ¿dónde va a poner la gente las expectativas? Si se construyen tribunales, si se construyen comisiones, pues claro que tiene que poner expectativas. Entonces, algo pasa, algo estamos haciendo mal cuando empezamos nuestros discursos diciendo no se pueden poner tantas expectativas, porque se van a poner las expectativas y las expectativas de la gente son incontrolables y además tienen razón. Entonces, otra cosa que también quiero señalar es que, a ver, las comisiones, cuando se eligen, ya sé que es difícil elegirlas, que haya consenso, pero tampoco vayamos a pensar que por el hecho de pedir aquí, de pedir o decir que son comisiones técnicas, no va a tener cada uno su visión política e ideológica. O sea, técnico no es igual a blancura. Por favor, que ya somos todos aquí un poco grandecitos y pueden ser profesionales de prestigio y, bueno, y aprovecho para decir que multidisciplinarios, porque parece que todo se esté jugando aquí entre la historia y el derecho y no, porque efectivamente una de las reparaciones más importantes para la gente, que en definitiva es para lo que hacemos todo esto, ¿no? Para la gente, para las personas, uno por uno, pues es la reparación, y que puedan hablar y que puedan ser escuchadas es una pequeña parte de esta reparación, pero también de cómo se escucha. La Comisión de la Verdad no es un lugar tampoco para escuchar subjetivamente a las personas, pero bueno, es importante que sea también interdisciplinaria. Y bueno, no insistiré sobre lo que ha dicho antes la señora sobre el malentendido, pero yo sí que pienso que cuando has hablado de buscar hechos fefaents, ¿no? Fehacientes en los testimonios, que hecho más fehaciente que el testimonio de la persona. Es un testimonio que puede tener mucho más validez que un documento, ¿no? O los huesos que se encuentran en las fosas. No es equiparable, ¿no? Creo que es ahí donde se ha producido el malentendido y bueno, hay que ir con bastante sensibilidad en este sentido. Gracias. Aquí delante, Borja de Riquer, y venimos a la mesa. Aquí. Bueno, muchas gracias por el debate y perdón también si me he perdido algún matiz de la conversación en catalán porque no lo domino. Bueno, yo quiero decir que estoy bastante de acuerdo con todo lo que se ha dicho en general por aquí. Estoy de acuerdo con el señor Soler y Sabaté en que la memoria es política. Y creo que hay que tener en cuenta que las comisiones de la verdad son un mecanismo de crear memoria y por lo tanto también son políticas. O tienen el potencial para ser también un instrumento político. Entonces, a mí lo que me ha faltado en el debate es poner de relieve el papel de la sociedad civil. Es decir, una comisión de la verdad necesita un amplio proceso consultivo en los grupos de la sociedad civil, grupos de víctimas, asociaciones, etcétera, etcétera. Creo que una comisión de la verdad no puede tener como objetivo exclusivo la verdad, establecer la verdad forense o forénsica, porque al final también hay una verdad que es la verdad personal, la verdad psicológica, la verdad narrativa, digamos, la verdad que construye el colectivo, y eso hay que tenerlo en cuenta. Luego, no estamos en un tribunal donde podamos establecer hechos que determinemos fehacientemente que sucedieron así, ¿no? O sin esa pizca de duda. Y quiero hacer hincapié en el tema de la sociedad civil porque yo estoy aquí en representación de una plataforma que se constituye en una asociación el año pasado, que es la Plataforma por una Comisión de la Verdad sobre los crímenes del franquismo. Se constituyó en Madrid el año pasado y nosotros representamos, tenemos adheridas a nuestra plataforma más de 100 organizaciones, pero no están todas. En España yo tengo una base de datos de no sé si son 200 y pico organizaciones memorialistas, de víctimas, etc. Ha habido organizaciones
colectivos, iniciativas que no han querido adherirse a la plataforma porque no creen en una comisión de la verdad. No creen que una comisión de la verdad sea la forma de responder a sus necesidades, a sus demandas, etcétera, etcétera. Creo que la propia querella argentina ha declinado la invitación amable que les hicimos a adherirse a la plataforma con todo su derecho y es decir, es absolutamente legítimo. Una comisión de la verdad tiene que ser algo complementario, no tiene que ser algo exclusivo ni excluyente. En cualquier caso se tiene que ver como algo complementario. Y creo que el hecho de que precisamente la plataforma no haya aglutinado a todo el conjunto de organizaciones de la sociedad civil, la plataforma tiene sede en Madrid, pero tenemos organizaciones de todo el Estado español, del extranjero, de Francia, de Italia, de Holanda, Alemania, es decir, que no es tan fácil, conseguir que la Comisión de la Verdad sea vista, percibida como un mecanismo plausible. Y hablaban antes de los beneficios psicoterapéuticos, ¿no? del testimonio. También se pone en cuestión que las comisiones tuvieran un carácter reparativo, restaurativo. Yo tengo mis dudas, yo creo que hay ejemplos para todo y depende del contexto y de la persona. Para algunas personas, para personas de la Comisión de Sudáfrica, participar fue una catarsis personal, psicológica, a todos los niveles. Los familiares de Steve Biko se negaron en rotundo a participar en la Comisión de la Verdad de Sudáfrica porque lo que ellos querían es que los asesinos de Steve Biko fueran a la cárcel y no querían hablar. O sea, no querían oír hablar ni de enfrentarse con el supuesto asesino, ni de hablar con él, ni de recibir su perdón. Es decir, hay una serie de dinámicas en una Comisión de la Verdad que hay que tener en cuenta y que no necesariamente son una fórmula mágica por la cual se va a conseguir todo lo que creemos que las víctimas quieren, porque las víctimas quieren muchas cosas. Muy bien. Muchas gracias. Gracias. Borja Darrique. Seré molt alegrat perquè ja s'han dit moltes coses. Primer, hi ha una necessitat política clara de fer una comissió, o com es vulgui dir, donada les insuficiències de les polítiques, diguem-ne, de reparadora i de justícies de memòria. Segon, penso que és evident que hi ha d'haver un debat ciutadà. Aquest és un tema prou important per prendre-lo en calma i fer un debat llarg en el que participi el màxim de gent. I aquest debat s'hauria de centrar evidentment en el caràcter, la composició, el temps, la durada, el mandat i el tipus d'informe que hauria de fer. Tercer lloc, sobre el caràcter. Aquí hi ha dues coses que caldria diferenciar. No és el mateix una comissió centrada bàsicament en el tema de les víctimes que una comissió que abordi el tema de les responsabilitats polítiques. Caldria veure si això va junt o no. Jo crec que caldria començar, tal com estem a Catalunya, pel tema de les víctimes. És a dir, fer un autèntic cens de quantes víctimes, en quines circumstàncies i el que suposa. Una altra cosa és que l'informe final en què es planteja tot això se'n pugui derivar qüestions que ja no són de la mateixa comissió. És a dir, si hi ha exigències, per una banda, de tipus de responsabilitats i, per altra banda, si la justícia reparadora que s'ha fet és suficient o no. Però això ja no forma part, diguem-ne, del treball de la comissió. Ja és la interpretació que s'ha de fer després de l'informe de la comissió. Si volem ficar-ho tot en la comissió, jo penso que llavors la cosa es complica molt. Gràcies. Assumpció i Magda, després Pere. Ha salido bastante lo de la cuestión de la técnica que yo he comentado. Cuando ha hablado de que la comisión tendría que ser técnica, creo que es una palabra que se usa en la descripción que hace
desde Naciones Unidas, creo que no se refiere exclusivamente a científica, sino que tiene que haber una parte técnica en distintos aspectos, ¿no? Desde lo más social a lo más científico, creo yo. Dicho esto, precisamente he comentado que desde la antropología física o la antropología forense no se puede decir quién tiene que formar parte ni si hay que haber una comisión. Es decir, no puede decir cómo, cuándo y quién, sino sencillamente creo que lo que puede hacer es aportar datos y nada más. Y estoy completamente de acuerdo con lo que decías. No se va a decidir la verdad a partir de exclusivamente unos restos encontrados en unas fosas, pero sí que estos restos hablan y aportan información y aportan datos que creo que pueden ser muy relevantes. También es verdad que no se puede tener en cuenta, pero no se podrá dar satisfacción, supongo, a todos. Muchas víctimas querrán una reparación y una respuesta a su caso individual, y supongo que la comisión le será literalmente imposible, aunque debería intentarse, pero realmente, no sé, el número de víctimas, hablaban ahora aquí del censo, hay un censo de personas desaparecidas que lleva la Generalitat, que está completo, no sé si son 5.000 personas, creo, casi 4.000, hay casi 5.000, y que se va manteniendo y se va aumentando, pero realmente no sé si se podría dar respuesta a todo. Por tanto, lo de las expectativas, sí, se crean expectativas que seguro que, a pesar de que es también como un mantra, como se decía antes, creo que será imposible dar respuesta a todos, y por eso hay que ir con mucho cuidado. Es decir, ¿se van a abrir todas las fosas? Es que eso sí que es crear una falsa expectativa. Actualmente se está viendo que muchas de las fosas, como he comentado, pues no se encuentran ya en la actualidad, ya sea porque los movimientos de tierra, las construcciones, pues se han perdido, ya sea porque no se encuentran, no se ha detectado lugar concreto. Es decir, no va a ser posible todo. Se va haciendo, y creo que se está haciendo un trabajo bastante, en lo posible, ¿no? Como decía, se puede hacer, se deberá hacer, pero yo creo que lo que no se puede hacer es buscar realmente imposibles. Fem la intervenció del senyor Pere i en última instància tanquem per l'hora que hauríem d'anar tancant amb Josep Maria i la Magda. Endavant, Pere. Bé, jo em pregunto quina força tindrà la comissió que es vol crear enfront a l'estat espanyol, tenint en compte que les Nacions Unides, a través de la Comissió dels Drets Humans, és la garant d'aquestes garanties enfront dels estats que ho incompleixen. Però, en canvi, ha requerit 2 vegades a l'estat espanyol perquè anul·li la llei d'amnistia de l'any 77 i no s'ha complert aquesta anul·lació. A més, el seu ambaixador a les Nacions Unides va dir públicament que ell, a Espanya, no anul·laria mai aquesta llei. Llavors, si les Nacions Unides no tenen cap força per fer complir el que se'ls demana, aquesta comissió tindrà alguna força? No, jo només per algunes intervencions que hi ha hagut aquí, per precisar una cosa, perquè m'ha semblat que potser algú se n'ha oblidat ara. Fins al maig del 1937, la Generalitat de Catalunya, era conseller Bogim Pere, totes les fosses va crear un organisme
que es deia d'exhumacions, d'assassinats i exhumacions clandestines. Vol dir que fins al maig de 1937 a Catalunya la pròpia Generalitat va aixecar aquests processos quan era conseller Albó Gimpera. Altres fosses que hi poden haver a Catalunya són fosses ja, diguem, de l'època final de la guerra, diguem, amb retirades de tropes que fessin algun assassinat, que això passa en fluctuació de fronts, i va passar, o bé la majoria que són fosses creades per als enfrontaments i guerra, enfrontament bèl·lic. Aquestes són les fosses. Sobre això, dues coses que ella ho ha dit molt bé, no farem content a tothom i tothom les expectatives són molt diferents, i el Borja Riqueu ha situat molt bé. I és que hi ha casos amb els quals són casos que tenen responsabilitats polítiques. Aquí ve el meu tots. És que no se li demanarà mai responsabilitats a l'exèrcit? Quan és el principal executor? O a la Guàrdia Civil? O a l'Estat? Tots. Tots vol dir tots. A l'Església? No. Els partits polítics que no van condemnar aquests assassinats? Tots vol dir tots, Tots vol dir tots. Això és la memòria històrica, Si anem... És difícil parlar quan hi ha familiars al costat, però no fem això, perquè aquí tots tenim morts a les nostres famílies directament. Deixem-ho estar, això. Aquí no ve el cas, aquí estem parlant de ciència històrica. Perquè si parlem de famílies ens trobaríem coses molt diverses, que no ve el cas. Això no ve el cas. Aquí estem parlant de ciència històrica. I la ciència històrica és que aquestes característiques us deia. I ell ho deia molt bé, en referència a això. I després només vull posar 3 o 4 exemples. El que més mal ha fet el Memorial Democràtic, una de les coses que va fer molt mal el Memorial Democràtic i la Direcció General de la Memòria, sabeu què va fer? Que es van gastar, aquí ens ho podria dir el seu director general, no sé quants milers d'euros buscant una fossa que no la vam trobar mai. Testimonis fefaents. Estava aquí, jo ho vaig veure, jo vaig tirar 4 palades, sí? On són? Es va moure, va costar 300.000 euros, una crítica despietada pels partits que hi són contraris, ja us podeu imaginar quins són, i la fossa no va sortir mai. Si teníem els testimonis allà davant, tots ho asseguraven. On és la fossa? No va aparèixer. Perquè la memòria han passat molts anys. Clar que si li han matat amb un familiar seu directe, te'n recordes encara que hagi passat exactament 40 anys. Clar que me'n recordo. I tant que me'n recordo. Però és que aquest no és el cas, i un que n'hi ha passat 80 anys, i tant que sí. Però hi ha altres testimonis amb els quals la gent explica coses que no van existir de memòria històrica. Quantes falsetats no s'han explicat d'actuacions polítiques de la guerra culpant amb un o amb un altre que no van succeir? Per això, en fi, jo volia significar un exemple d'un polític molt destacat, però així n'hi ha altres, gent que, en fi, que s'ha inventat coses que no han existit. O és que ningú se'n recorda l'Enric Marco? Que li van aguantar la mentida fins que, suposo que ho sap tothom, li van aguantar la mentida fins que per raons polítiques algú, per desmuntar-ho, va treure en el moment en el qual aleshores president del govern espanyol estava al camp de concentració fent l'homenatge. Aquell dia va sortir la notícia. I aquell dia, clar, la notícia no va ser que el president del govern espanyol fes homenatge a la gent del camp de concentració reivindicant-los. La notícia va ser que hi havia un falsari que es deia Enric Marco. Jo he fet, i altres persones, el Borja Riquer i altres persones han fet conferències amb ell. I ell feia, el públic el feia emocionar i plorar, i nosaltres no, en fi, explicàvem això. Això, atenció amb els testimonis, tots. I l'últim que volia dir, en referència a això, que en fi, que aquest estic absolutament d'acord, i ho he dit de sortida i ho torno a repetir, de totes, sí, absolutament a la memòria històrica, però això ha de tenir un absolut aval de la societat, i jo crec que el millor aval de la societat
És el que estem defensant aquí, no? La gent que va lluitar per la llibertat i per la democràcia. És la democràcia. Això ho dirà els resultats electorals, la comissió electoral que hagin de formar aquesta comissió de la veritat. Gràcies. Magda, l'última intervenció. Sí, no, a veure, el tema de Nacions Unides que deies tu, clar, a Nacions Unides per desgràcia no se li fa cas amb el que diu, perquè Nacions Unides té molts fallos. Realment, si no fos per Nacions Unides encara seria pitjor, però hi ha la quantitat de resolucions de Nacions Unides que no es compleixen. Si es complissin potser hi hauria més pau al món, no? I aquest és el problema. Bé, la comissió, per anar una mica de pressa, que abans havia jo perdut les ulleres i en forma d'àngel se m'ha aparegut aquí la companya que les ha trobat per terra, però a partir d'aquí m'he tornat a sentir el lloc on estava. Bé, a veure, aquesta comissió té moltes dificultats, és clar que en té. Expectatives? No sé si se n'han de crear moltes o poques, però hem de saber que el pitjor problema que tenim és el temps transcorregut i que el que volen és que segueixi transcorrent temps, perquè efectivament quan més temps passi més difícil és per aquí ella ha dit l'antropòloga forense, els juristes, perquè la gent ha mort, perquè es va oblidant, i durant molt temps jo mateixa havia pensat que això ja no ho podríem fer res, però jo he detectat aquesta revifalla de la gent que vol saber. I llavors que és difícil, sí, jo no sé quina forma exactament tindria que tenir la comissió o no tindria que tenir. Aquí s'han parlat d'altres llocs, de Sud-àfrica i, per exemple, Euskadi. Gemma, siempre contentos de tenerte aquí en Catalunya, cada vegada va aprenent més català, o sigui que segueixo així la propera ja lo pescaràs todo. Però ells tenen unes experiències, tant Sud-àfrica com Euskadi, de problemes que eren molt recents. Perquè, clar, Euskadi no era només el terrorisme de l'Estat o el terrorisme del franquisme, sinó que hi havia el tema d'ETA, i llavors, clar, ells no tenia res a veure amb Catalunya, o Sud-àfrica igual, era tot com molt recent. Tot és dificultós, però la meva opinió personal és que el que no podem és no fer res. O sigui, diguem-li la comissió com se digui, però la història no ens perdonaria si no féssim res. A Euskadi, i jo, perquè algú parlava de les persones, tampoc la comissió té que ser, diguéssim, com un psicodrama que tothom vingui a explicar. Cuidado amb això, cuidado. Però sí que, Txema Urquijo, tu participaste en una comissió que no era de la verdad, no sé com li dèieu allà a Euskadi, però que sí que els hi van donar a les famílies de les víctimes, tant les víctimes també d'ETA com les del terrorisme d'Estat, que n'hi ha de les dues, hi ha uns que es creuen que només n'hi ha unes, però hi ha les altres també, i jo vaig tenir experiència de participar perquè la persona jurista que portava això era algú que ara tots sabreu qui és, que era la Manuela Carmena, i venia al despatx a buscar-me les sentències i les coses dels consells de guerra injustos que hi havia hagut. I per tant, clar, però tot això era la part perquè van tenir ells, i tu estaves, Gemma, la idea de que les víctimes no només eren les víctimes d'ETA, sinó que hi havia moltes altres víctimes. I efectivament les llisteix com van detectar que eren víctimes, els hi van donar el que els hi donessin, i van fer uns decrets i unes coses que els hi van de la família. Jo segueixo tenint molt tracte amb la família de l'últim fusellat, el Chiqui. I jo, no sé si, Gemma, et servirà de dir-ho, bueno, la reparació que aquesta família sent. No, s'han dit que teníem raó, que fue una muerte injusta. La veritat és que a nivell personal d'aquesta família concreta ha sigut bestial, i en canvi què ha passat? Bueno, els van dir el que tots sabíem, que era un procés injust, però vull dir que a vegades les reparacions que des de fora poden semblar poques, són moltes. Per tant, possibilitats, jo vull dir que n'hi ha moltes. Perquè, d'acord, la gent ha mort, però hi ha els descendents, tenim documents, tenim cartes, i tenim un document que per mi és fonamental, que són les pròpies sentències. Les pròpies sentències que van condenar els Consells de Guerra i el Tribunal d'Ordre Públic, el que ells deien que era és que només allò serveix com a prova de que s'havia comès un delicte. El delicte el cometien ells, perquè la gent estava condenada per barbaritats, per fets absolutament legal, vull dir. O sigui que, clar, evidentment, jo com soc jurista tiro sempre el tema jurídic, i són les foses, i jo ara ho comentàvem amb el Pep, fins a quin punt no viu alguns encara dels que es van dedicar, que potser per això estan buides algunes foses, que van portar alguns morts antifranquistes al Valle de los Caídos. És que això, perdoneu, alguns encara deuen córrer vius por ahí, no? És que és tan gros, és que això ja, que es fes això,
Vull dir que hi ha coses que sí que es poden reparar d'aquesta manera, dir, i veu veure tots aquell reportatge, no, hàbit treuré d'aquí. És que no pot ser. Jo el que vull dir, i una mica per acabar, que això no són problemes ni individuals ni familiars només, són problemes de la societat. Una societat que vol ser democràtica, una societat que vol ser justa amb tot el que ha passat i que vol tornar a sentir la història que ens havien amagat, té que donar una solució a aquest problema, perquè 40 anys després encara n'estem parlant, el tenim, la gent ho diu i hàbit treure d'aquí, per tant, era el net, i pot haver ja el bisnet, jo ja en conec alguns de bisnets, i tenim sentències de les tortures, i a més del que va ser la repressió brutal, que no només eren tortures i presó, eren els fills que els hi treien, els que no podien tenir el nom dels pares, gent que s'havia divorciat quan la república i li van anul·lar el divorci, va tornar a tenir que estar casat amb algú que no veia i no podia tenir una nova parella. Com soc especialista en dret de família he vist aquesta part també, que de vegades ha sigut un patiment que no us ho podeu ni imaginar. Tot això s'ha de reparar, tot això s'ha de dir. I llavors jo no sé com hem de fer una comissió o l'hem de deixar de fer. No sé si ha de ser estatal o no, perquè evidentment a tot l'estat. Bueno, a mi també m'agradaria que Catalunya tingués competències i que fos un estat, no? Això també m'agradaria. Però en tot cas, aquest és un tema que fem-ho com sigui. Que és dificultós, ho sabem. Que no podem arribar on te voldrem, també. Però és igual, hem de fer alguna cosa per reparació democràtica i per la consciència històrica de tots nosaltres. Bé, són 7:45. Donem pas ara a la cloenda per part del director general de Relacions Institucionals d'aquest col·loqui de 3 dies, però simplement, almenys per cloure aquesta taula rodona, els hi volia agrair a tots i a totes la seva presència, la seva participació des de la taula i des d'aquesta taula rodona extesa. Des de l'ICIP i el Memorial Democràtic amb aquesta taula rodona no preteníem res més com a organismes autònoms de la Generalitat de Catalunya que seguir posant aquest tema sobre la taula amb la pretensió, com dèiem al principi, no de generar expectatives, no de decidir absolutament res, sinó de posar sobre la taula i de fer aquesta consulta, diguem en aquest cas ciutadana, que no comencem avui i que hem tractat amb d'altres temes, però que en aquest cas ho volíem fer en el marc d'un col·loqui internacional i després d'haver revisat l'àmplia mirada de mecanismes jurisdiccionals i no jurisdiccionals per resoldre pacíficament el conflicte i en relació amb els eixos de veritat, justícia, reparació i garanties de no repetició. Crec que ha sigut molt productiva per escoltar-nos i escoltar les diferents visions que hi ha sobre aquesta proposta, que avui no es tanca tampoc i que per tant seguirem explorant i seguirem consultant i veiem de quina manera algunes d'aquestes demandes poden ser canalitzades a partir de les peticions que d'alguna manera es formulin. Per tant, novament, moltes gràcies i sense més convidem el director general de Relacions Institucionals, el senyor Miquel Puig, a que faci la cloenda del col·loqui internacional.